Bon dia famílies i benvingudes a un nou vídeo. En el present vídeo parlarem una mica sobre l'etapa de la tercera edat dels gossos, val? L'etapa de sènior, que és una etapa que considero que no es tracta pràcticament, que és una etapa molt important perquè encara, diguem-ne, al final de la seva vida i per tant de la seva convivència amb nosaltres, i que trobo que tant socialment com en el món de l'educació canina no es parla d'aquesta etapa pràcticament, i és una etapa molt, molt, molt important tant per ells com per nosaltres, perquè hi ha uns certs canvis, lògicament, com a etapa vital, i que molt sovint no som prou conscients del que comporta fer-se gran per un gos. I al final, com la seva etapa vital malauradament, és massa curta en comparació a nosaltres i en la convivència amb nosaltres, que ja ens agradaria que visquessin, doncs, si més no, uns quants anys més, no? I si fos al mateix temps que nosaltres seria meravellós. Però la realitat és que no és així, i que en un període de temps doncs, molt curt, o relativament curt, arriben, diguem-ne, a l'última etapa de la seva vida, que és l'etapa de la tercera edat. Val? Això va molt en funció en segons races també, no? Perquè un gos petit, diguem-ne, que en principi entra en l'etapa de la tercera edat una mica més tard que els gossos més grans, quan més gran és el gos, més aviat entra, val? Per tant, per exemple, un mastín amb 8-9 anys ja comença a ser sènior, i la majoria de gossos va per aquí, 8-9 anys, i els petits, doncs poder 10, 11, 12, depèn, val? Però per aquí va. Val? Llavors, una cosa que és ben lògica i que a vegades no passa, és que hem d'adaptar tot en funció de les coses que van passant. És a dir, un cadell no és el mateix que un gos de 10 anys, i per tant no té les mateixes necessitats i no ha de cobrir i donar resposta a aspectes que necessita, no? Per tant, per exemple, un gos adult ja sènior, no necessita passejos tan llargs, per exemple. I malauradament es veu molt sovint gent que s'emporta el gos i li dona passejos massa llargs per la situació física en la que està. Perquè poder físicament, està prou bé, però hem de tenir en compte que té ja una certa edat i que s'ha d'adaptar tot en funció al seu estat físic. Però això com tot, hi ha gossos de tercera edat que estan superbé i que poden tenir uns passejos més o menys com els tenien amb mitjana edat, per dir-ho d'alguna manera, no? Per tant, va molt en funció de l'individu i de la situació en la que estigui, això és evident. Però sí que en termes generals hem de tenir en present molt això, que hem d'adaptar una mica tot a la situació vital en la que es troben, no? I els passejos, sens dubte, és un aspecte clau, però també les hores de dormir, per exemple, no? Tenen més necessitat de descansar i de dormir, i per tant això implica tota una gestió de la llar i de la família que també tingui en compte les necessitats del gos.
perquè si el gos necessita doncs això, descansar i estar més tranquil, el fet que hi hagi doncs, molt de moviment, molt de soroll a la casa, doncs no, sens dubte no afavorirà un descans de qualitat. I això ho hem de tenir ben present per tal de donar-li el millor i el major benestar possible. Val? Llavors, l'etapa de la tercera edat és una etapa molt important per totes aquestes coses, per d'altres, i sobretot també pel fet del dol, és a dir, de l'acomiadament que tard o d'hora haurem de fer amb el nostre company, i que depenent de la salut, doncs, sens dubte, implicarà unes certes coses o unes altres. Per exemple, si té una salut en què té un tumor molt complicat i tal, i que està patint, o una altra malaltia que el fa patir molt, a nosaltres ens farà patir molt també. I per tant, la gestió i l'acompanyament per part de la família haurà de ser d'una manera diferent a la que un gos que arriba a la tercera edat i que ja es veu que es va fent gran i que li van sortint cosetes com a tothom, no? Artrosi, tal, ja no té el mateix cardio, per tant ja es cansa més al caminar, li costa més arribar a casa. Totes aquestes coses les hem de poder observar, hem de poder fer unes revisions veterinàries més periòdiques per tal d'avançar-nos a possibles malalties o possibles dolències que puguin tenir. Val? I després, la part ja final, malauradament, la del comiat, i poder fer-lo de la millor manera possible, i això, sens dubte, implica a la veterinària o al veterinari que també ho facin de la millor manera possible, perquè el comiat en el gos i a la família doncs, sigui de la millor manera possible i que aquest comiat ajudi a elaborar el dol que tindrem. Per tant, aquesta part ja la tractarem en un vídeo i en formacions també, igual que de la tercera edat. També hi haurà formacions en format seminari, però és superimportant per tal de donar-li resposta a aquelles necessitats que el gos té, i que nosaltres també hem de comprendre, d'entendre, d'acceptar, i quan arribi el moment de poder acomiadar-nos de la millor manera possible, i que alhora això ens faciliti el nostre dol i la nostra acceptació, etc. Famílies, si us ha agradat el vídeo, el podeu compartir amb els vostres amics, familiars, i que aquesta manera d'entendre la vida compartida amb gossos arribi al màxim de gent possible. Moltes gràcies i fins la propera. Adeu.